La comunitat musulmana de Vic amb el resta dels musulmans de Catalunya vol expressar el seu rebuig i condemna de terrible atemptat de Barcelona i de Cambridge. Volem expressar el nostre suport a les famílies de les víctimes i les seves famílies. Fa dies que la comunitat musulmana està expressant per diferents llocs de Catalunya de manera clara contra la barbària i la sense raó. Però avui volem dir que aquí, a Vic, en veu alta, no al terrorisme, no a la violència, sí a la pau. Gràcies a venir aquí, a vosaltres tots, el dolor és comú. La incomprensió per lo que ha succeït és la mateixa. Hem de treballar tots i totes. Junts, perquè no torni a passar mai més. Perquè els nostres joves catalans, musulmans, no abracin ideologies perverses que no tenen justificació ni explicació. I que no tenen... I que no tenen res a veure amb l'islam i la religió musulmana. Estem segurs que Vic i Catalunya sabran respondre, com han fet sempre, contra els actes d'islamofòbia i xenòfobs. Això no té cabuda a la nostra societat democràtica. També hem de dir que en